Soc arquitecte I junt amb la Teresa Batlle tenim un despatx d'arquitectura, unes 30 persones, que el que mirem de fer és bàsicament unir el que és la nostra sensibilitat ecològica o mediambiental amb el que és amb l'edificació I amb l'arquitectura. Aproximadament el 40% a Europa de l'energia que es consumeix està lligada a edificar els edificis I habitar-los. Vol dir que si nosaltres fóssim capaços només de disminuir directament, no? Diguem, aquest consum realment seria molt rendible. No? Nosaltres som arquitectes I el resultat final de la nostra feina és arquitectura, són edificis construïts, però també, paral·lelament o subordinadament, realitzem tasques de recerca. He treballat molt en projectes de la Unió Europea per tal de treballar amb diferents tècnics, diferents centres de recerca, diferents països, per mirar de buscar sistemes que puguin ser aplicats a l'edificació I sobretot també per transportar sistemes que funcionen al nord d'Europa vers el clima mediterrà. I també no només sistemes per construir, sinó sistemes per produir industrialment elements que puguin ser llançats al mercat I alhora també sistemes per avaluar paramètricament el que estem fent. Són dades importants perquè ens permeten a nosaltres testejar amb la realitat la nostra feina I l'arquitectura que anem proposant. Bueno, això finalment per nosaltres és l'esperança o la intuïció que el resultat de la nostra feina no és directament fruit de la nostra caprici o de la nostra voluntat estrictament, sinó que nosaltres d'alguna forma estem al mig de la societat, formem part d'aquesta societat I amb la mida que vehiculem a través de l'arquitectura una sensibilitat social, podem dir que l'arquitectura que estem produint també és una arquitectura que representa la societat del seu moment. No? I finalment l'arquitectura, això jo crec que és un dels seus trets fonamentals, no? Ser una mica la veu durant al llarg del temps d'un moment social o un entorn cultural determinat. Per tant, diria, diguem que nosaltres no anem a buscar una forma o un llenguatge, no prefigurem el que anem a buscar,
sinó senzillament, o sobretot, els objectius, diríem, mediambientals que anem a buscar. I la forma final és, d'alguna manera, el resultat d'aquesta recerca i d'aquesta voluntat.